Deltebre es posa les piles en matèria del reciclatge. El consistori municipal repartirà porta per porta 5.000 bosses reutilitzables per evitar la utilització de bosses de plàstic. Però per tot això ens cal molta educació ambiental per reduir residus, reciclar i reutilitzar, així com evitar la utilització de plàstics d'un sol ús. És important recordar que les bosses de plàstic tenen una vida útil d'uns 12 minuts i tarden fins a 55 anys a degradar-se. Aquestes bosses reutilitzables equivalen a 144 bosses per persona i any. Ha de ser municipi de referència. Deltebre no vol ser, no vol estar a la cua de lo que és la conscienciació ambiental. Aquesta acció anirà acompanyada per una campanya d'educació mediambiental per tal de fomentar el reciclatge. La implantació de bosses reutilitzables se suma al paquet de mesures que porta a terme l'Ajuntament de Deltebre per fomentar l'energia verda, el reciclatge i la preservació del medi ambient, com la bonificació del 100% de l'impost de circulació als vehicles elèctrics i el 50% dels híbrids, la bonificació d'un 25% a aquell que instal·le plaques fotovoltaiques per l'autoconsum o el canvi d'enllumenat públic a LED. Deltebre està també en peu de guerra en contra de la regressió del Delta. Des de l'Ajuntament es va fer un estudi per combatre-la amb dics intel·ligents. Actualment estan buscant finançament europeu per a la prova pilot. La Generalitat de Catalunya ha tret una licitació pública de lo que seria una compra d'innovació tecnològica, que és una de les vessants que pot permetre pues, que se puguen acollir a diferents línies de fons europeus. Per tant, el que no s'ha fet en 43 anys no ho farem en 6 mesos, però el que és evident és que ho farem. El Departament d'Imatges de Poble, Polítiques Ambientals i Platges també està treballant en la redacció d'un full de ruta municipal per neutralitzar els efectes del canvi climàtic.